Episodi 6. Per Sílvia Fenollar. Per què? Per què una comissió fallera realitza una dansa popular més de 20 anys? És una gran pregunta. Els inicis de la dansa de la Falla Murta Acadèmic Maravall fou responsabilitat de Paco Sánchez Reyes, membre de la comissió, fundador i exmembre de l'Escola de Danses de Xàtiva. El barri no era de tradicions, en ser un barri de nova construcció, tot un repte. Els primers anys participaven bàsicament la gent de la comissió, qui Paco, en el seu temps lliure, ensenyava les típiques passades de 6 punts, precioses, per cert. Començava en la plaça de la Constitució, continuava per l'avinguda de la Murta fins al número 5 i es feia un gir a la dreta per la mateixa avinguda. Continuava uns 100 metres i es tornava a girar a la dreta per a finalitzar on es plantava el monument. Aquest itinerari es mantindria uns 5 o 6 anys. Al cap d'un parell d'anys de fer-la dansar, aparegueren les paelles, realitzades sols pels fallers de la comissió o familiars. Com va eixir la idea? Com la immensa majoria de les coses, uns quants fallers digueren «Després de la dansa, podríem fer unes paelles, i així tenim el dia complet de festa». I així va començar, dansar i paelles. En passar uns anys, la cosa va anar creixent, tant la dansa com les paelles. Vàrem refer l'itinerari de la dansa a una línia recta, sempre finalitzant on plantàvem el monument. El nombre de balladors era més nombrós en començar a participar les diferents comissions de falles de Xàtiva, així com la Junta Local Fallera i escoles de danses tant de Xàtiva com de les poblacions veïnes. La gent de la comissió va apostar perquè actes com aquest, tradicionals i autòctons, s'engrandiren. Així, per a donar-nos a conèixer, varen començar a realitzar unes nocions del ball per a les falleres majors i infantils de les comissions, de les quals consta una dansa. Els assajos els fem al casal i l'últim al carrer, perquè la gent tinga la visió que una cosa és dur a terme l'activitat en un lloc tancat i l'altra al carrer. Passen els anys i cada vegada la dansa és més nombrosa de participants i públic gaudint d'aquesta. Al mateix, la festa de les paelles s'engrandeix fins l'actualitat, que es fan més de 65 paelles. Per part de les comissions, Junta Local Fallera i sobretot dels fallers de Murta Maravall. És molt gratificant el suport rebut a l'hora de participar en un acte tan nostre i originari. Una altra cosa és com es prepara un acte d'eixes dimensions. Complicat, per no dir molt complicat. Treball de mesos perquè en un dia isca tot rodó. Coordinar els dies d'assaig, contactar en els diversos grups de danses de les poblacions veïnes, comprar tot lo necessari de condiments per a les paelles, contractar la música en directe, tant per la dansa com per a la festa, neteja, permisos a l'Ajuntament i un gran etcètera. Però sempre se'ns queda un bon sabor de boca perquè en cada edició realitzada, tant la gent de Murta Maravall com la gent de les diferents comissions falleres ens donen l'enhorabona.